Hola, som el Fede, el Xavi i jo el Joel i anem a mesurar el perímetre i l'àrea de la nostra pissarra. Per començar tenim dos instruments, la regla i la cinta mètrica, però en aquest cas utilitzarem la cinta mètrica perquè la regla en aquest cas té moltes imprecisions perquè la pissarra és molt llarga. Doncs anem a mesurar-ho, que perquè sigui exacta té que estar molt tensada, molt forta. 2,53 metres és l'amplada i la llargada. Un metre 29. Això ja ho hem calculat. Ara primer la part platejada és el perímetre i això la superfície. Primer anem a calcular el perímetre, que són, com hi ha dos costats, i un dona 1,29 m, primer ho convertirem en centímetres, que són 129, multiplicat per 2, més 2 per 253, perquè com un costat dona 2,53 centímetres i ho convertim en centímetres, i hi ha dos costats, 253 centímetres. En total dona 764 centímetres, que passat a metres dona 7 metres i 64 centímetres. Això és el perímetre. Ara, l'amplada o la superfície. La superfície és allargada per amplada, que són 253 centímetres de l'amplada per 129 de la llargada, que dona 32.637 centímetres quadrats, que com ho volem passar a metres, primer ho tenim que passar a decímetres quadrats, que dividit entre 100, per passar-ho a decímetres quadrats, dona 326,37 decímetres quadrats, que tornat a dividir entre 100 dona 3,2637 metres quadrats. I ja hem calculat el perímetre i l'àrea de la nostra pissarra. El perímetre se sol calcular en milímetre, centímetre, decímetre, metre, hectòmetre i quilòmetre. I l'àrea en metres